El club Agara continua com a líder en solitari a la divisió d'honor masculina d'hoquei després de guanyar aquest diumenge al club de Campo per 4-1. Victòria contundent i significativa dels de Patricio Kenan davant d'un dels aspirants al títol. Guillem Fustagueres, als 4 minuts, ha avançat als ratllats. Poc després ha arribat una de les jugades polèmiques del partit, quan Roger Matalonga ha fet caure Andrés Mir. Els àrbitres han mostrat la targeta verda quan des de la banqueta visitant es demanava l'expulsió per una presumpta agressió. L'agarenc Xavi Arnau, tècnic del Club de Campo, no s'ha mossegat la llengua. Bueno, jo feia molts anys que no veia una targeta vermella tan clara. No? Jo sempre mai he parlat dels àrbits i avui ho tinc que fer. Una acció claríssima de fer mal i que bueno, no hi ha hagut el valor o no hi ha hagut el d'això, però hi ha gent que també s'hauria de plantejar, no? O d'entrenar més o de fer alguna cosa o... perquè no tenir algun amic que et digui que ja n'hi ha prou i que la teva etapa com a àrbit doncs, ha acabat, no? Al descans, però, la Gara tenia encarrilat el partit. Nani Ussé, aprofitant un refús del porter visitant, ha fet el 2-0 en el minut 23. I dos més tard, Pepe Romeu, de penal córner, ha fet el tercer. Andrés Mir, als 4 minuts de la represa, ha retallat distàncies de penal. A partir de llavors, Quico Cortés, amb les seves aturades, ha evitat que el Club de Campo s'aproximés perillosament en el marcador. Romeu, en el darrer minut, ha fet el quart gol per la Gara. Sí, hace bastante tiempo de que uno de nuestros objetivos hoy era volver a que contra los equipos grandes tratáramos de jugar y ganar en casa. Sí, el año pasado habíamos perdido contra los tres, con 3 goles de diferencia. Y este año, bueno, nos propusimos como el objetivo principal era... ese de tratar de ganar en nuestra casa, o no perder, por lo menos. Per la seva banda, l'Atlètic ha empatat a 1 a la seva visita al Holaceta Basc. Els de Can Sales mantenen la segona posició amb 8 punts.